a Can Vedell, on s'estava celebrant la nit jove entre dissabte i diumenge d'aquesta setmana passada. Un jove de Bigues es va enfrontar amb tres joves més que venien de Caldes. La baralla va acabar amb dos dels joves ingressats a l'hospital, tot i que aquesta setmana s'ha sabut que un dels joves va desaparèixer després de rebre els primers auxilis. Ara l'Ajuntament de Bigues i Riells del Fai demana la col·laboració ciutadana per esclarir els fets i ajudar a la investigació, una aportació de dades que s'hauria de fer únicament per canals privats, per preservar el dret a la intimitat de les persones implicades. Fer una crida que la gent aporti tota la informació possible. Això no és una qüestió d'amagar ni de dissimular que hi ha passat un fet. Passen moltes festes majors, molts incidents, però en el nostre municipi el que sí que volem és que es faci justícia i que qui hagi fet una cosa mal feta pues la pagui. I en aquest cas fem una crida que la gent col·labori, que aportin tota la informació, imatges, vídeos, tot el que sigui possible per aclarir què és el que va passar en aquell moment, perquè això ajudarà a tothom a estar més tranquils i a saber pues, que aquestes informacions que estan arribant de que ja feia dies que s'estaven amenaçant o que ja feia dies que se'ls havia identificat en una altra població, pues, que tot això sigui cert o no, però que ajudin a que aclarim els fets.